Soc David Raventós i aquest és el meu 12è dia de vaga de fam per la independència o per la declaració unilateral, però no només és per això, és per denunciar l'engany a 13 milions d'europeus, la censura aferrissada que existeix als nostres dos països i la persecució política sobre la meva persona que dura més de 2 anys i mig. La realitat dura i traumàtica és que Catalunya pateix un cop d'estat silenciós en el qual Espanya controla tots els partits, organitzacions, mitjans de comunicació i xarxes socials amb infiltrats al nivell directiu de cúpula que mitjançant enganys, retards i falses friccions, com hem vist ara entre Convergència i les CUP o ara mateix a l'ANC, o com fa 30 anys que passa a Catalunya on s'infiltra tot i es rebenta des de dintre, estem en un procés que no ens portarà mai a la independència. El motiu d'iniciar la meva vaga va ser absolutament estratègic, perquè jo estava segur jo ja coneixia com de podrit està aquest país i jo coneixo la veritat, per això m'han trinxat la vida els últims 2 anys, i era conscient que aquesta acció faria aflorar totes aquestes contradiccions. Però la situació actual és la que és i cal assumir-la i us demanem ajuda a tots no només els independentistes, sinó els demòcrates, que no podeu permetre que una persona sigui trinxada per arriscar la vida per allò en què creu. A dia d'avui, després d'haver sortit a RAC1 en un programa de màxima audiència, és evident que la censura ha funcionat trucant a tots els mitjans de comunicació, perquè és impossible que si surts a un programa de màxima audiència, després d'haver dit coses que mai ningú havia dit a Catalunya i que són molt fortes, jo no tingui una allau d'entrevistes, de peticions d'entrevista per poder-ho fer. Primer, censura informativa. Segon, persecució política i terrorisme a l'Estat. No és acceptable que es faci córrer que jo entro i surto d'un psiquiàtric, cosa que és mentida, i encara és més greu que això es faci per part d'una persona com Josep Maria Bernat, que és administrador de diversos grups a Facebook, i a sobre que ho faci mencionant o posant com a testimoni d'aquest fet a Paluzie, que entenc només pot ser Elisenda Paluzie. Per tant, espero que Elisenda Paluzie demandarà a aquesta persona i a totes les que facin servir això. No és acceptable que les meves comunicacions i les comunicacions de totes les persones que m'ajuden es vegin sofertes atacs contínuament i que a vegades estigui parlant amb una persona i se senti una gravadora, que és una cosa molt anòmala i que no és acceptable. No és acceptable que el meu Facebook pateixi atacs, m'esborrin sol·licituds d'amistat, contactes a vista i que tingui problemes perquè hi ha una persona dintre del meu Facebook. No és acceptable que el meu compte de Twitter, i encara hem d'aclarir si és una broma, però seria una broma molt pesada o realment són serveis secrets, sigui duplicada per algú que diu ser del meu servei de comunicació i es dediqui a burlar-se'n o a trivialitzar, perdoneu, que són 12 dies, sobre la vaga de fam. No és acceptable i és guerra bruta. No és acceptable que persones com Jordi Fornes de l'Òptic vagin difamant-me entrant en privats dient que estic boig i explicant-ho molt detalladament i taladrant a les persones que em donen recolzament. Això és delicte i en el seu moment decidiré quines accions he de prendre. La situació és la que és. A tots els països que no tenen serveis secrets com és el pas de Catalunya i on hi ha un estat com l'espanyol que no es pot permetre perdre'ls, s'infiltra tot esperant el moment en què estem a prop de la independència. Aquest moment havia arribat i ens l'han pres. Us demano ajuda a tots i cada un dels independentistes a Catalunya que assumiu aquesta veritat tan dura i m'ajudeu abans que sigui massa tard per mi, però sobretot massa tard pel país. Amb tu guanyarem.